Rebem ara, sí, al plató de la Fira del Llibre de València un dels grans noms de la literatura en valencià. Es tracta de Josep Franco, que ens presenta La vida és dura, és el darrer premi Andròmina de narrativa, els Premis d'Octubre. Josep, benvingut. Moltes gràcies. Per estar ací. Es diu que La vida és dura és un repàs de la societat contemporània, una novel·la llarga escrita sense concessions. Està escrita sense concessions? Bé, sense concessions meues a mi mateix, sí. Si aquesta feina que jo he fet, al final el lector és capaç de veure-la quan llegeix la novel·la, m'alegra molt. Si no, he fallat una miqueta, però sí, per descomptat. A més, jo crec que escriure amb concessions, ja n'hi ha molts que ho fan. Quina és la història que volies contar en La vida és dura? Bàsicament és la història d'una fugida que acaba, com quasi totes les fugides, al mateix lloc on comença, no? Perquè, jo què sé, la vida mateixa, no? Quan naixes, se suposa que anem cara a la llum, encara que sigui una cesària, també deixem cara a la llum, i per algunes experiències que han passat persones diuen que quan morim també anem cara a la llum, o sigui que al final la vida no deixa de ser una fugida cap al mateix lloc on hem fugit a la primera volta. Però al mateix temps també és la història de tres trencaments, un trencament o tres desamors, un trencament entre un home i una dona, que són coses que passen, un trencament entre un artista, que és el protagonista de la novel·la, un pintor, i el concepte d'art que hi ha en el món en el que ell viu i que no li acaba de fer el pes, i un trencament entre aquesta mateixa persona, que és una persona en criteri, i una societat que comença una miqueta a perdre el criteri, que el que vol és que tots caminem pel mateix camí i que siguem tots iguals, si és possible, però tots iguals no per dalt, com rato, sinó per baix, no? I això no li agrada tampoc. Bé, és una fugida i aquests tres trencaments. Sí, d'estar farts un poc de tot el que es viu en un moment donat, no? Que li pot passar a molta gent, també. Sí, i el que passa és que això és una fugida cap al mateix lloc d'on fuges i per tant al final hi ha com si es tancara un cercle que, bueno, no ho conte per no fer un spoiler, no. Per si a casa algú que no estem així per a fer spoilers. Per si a casa algú llegeix la novel·la, no fora cas, però que sí, però, o sigui, té un final que més o menys se pot esperar per totes les coses que vaig contant en el transcurs de la narració. El protagonista arriba a un punt de cansament de la feina intel·lectual. És possible? Coneixes, ho has viscut, aquest cansament? Sóc jo. És evident. O sigui, és a dir, és metafòricament... Home, la novel·la està molt centrada també en fer uns quants homenatges, un dels quals és Enric Solves, que érem molt amics i va morir massa jove, quan a saber a poc morir moltíssima gent abans, que segur que haurà deixat menys coses que ell en el món. I la portada és un quadre d'Enric Solves i per tant, diguem, eixe pintor és un dels que més serveixen per a seguir el fil de la narració, però la resta d'històries tenen molt a veure en la meva pròpia experiència personal, com és lògic, perquè si no, de què escrius? Si no és d'una cosa que tu conegues... Per l'escriptura des de la primera persona, evidentment, no podia ser d'una altra manera, pràcticament. Sí, home, jo vaig buscar un narrador, que al final no sé si m'ha ajudat o no, perquè és, el narrador és un amic del pintor, que és el que conta el meu amic Josep, perquè el pintor li diuen Josep Claver, i per tant no és exactament una narració en primera persona, però tampoc és una narració ni omniscient ni en tercera persona, perquè el que ho conta coneix moltes coses, però no és omniscient i tampoc està contant una cosa que li passa a un altre, perquè ell és sovint també protagonista. Al final no sé jo com ha quedat. Espero que jo, per els comentaris que van fer les persones que han llegit la novel·la, pareix que al final ha eixit bé, però bueno, era una aposta una miqueta arriscada. Evidentment ha eixit bé perquè ha estat guardonada amb este premi Andròmina de narrativa. Bueno, esperem que sí. T'hem de donar-li enhorabona per guanyar este premi, per tindre ja la novel·la en paper, en suport físic. Moltes gràcies.
Josep Franco, La vida és dura, d'Edicions 3 i 4. Moltes gràcies per haver estat ací. A vosaltres. Quan baixi la mà, comences a parlar. Molt bé.